Endavant. Val, doncs... Jo tinc 5.600. Jo també tinc 5.600. Expliqueu-me una mica per què és important el llegat de Xirinacs. Doncs per mi Lluís Maria Xirinacs és el català contemporani més universal però alhora més desconegut. En els diferents aspectes que ell els tenia molt ben integrats, però que hi ha persones que només coneixen un altre, en tots ells va excel·lir d'una forma impressionant, tant en el tema d'una nova concepció de la religió i de l'espiritualitat, com en el tema de la visió i de l'acció política, com en una filosofia integradora de la realitat, com a estratega de la no violència. O sigui, jo crec que en tots els camps ha estat un referent molt important, però ha estat un referent molt important per unes immenses minories, diguem, no? Sí, i que és un llegat que pren una importància avui en dia, penso que cabdal, pels reptes monumentals que tenim, no? Com a país, com a societat en general i jo diria que com a humanitat. Llavors, recordo que sempre parlava que el problema que hi ha és falta de model, no? O sigui, es van detectant les coses que no funcionen a molts nivells, en tots aquests que comentaves, però falta model de com evolucionar per superar tot això i provar models nous. I aquí poder rau el seu interès en estudiar-lo, perquè ell oferia pistes d'aquests nous models. Sí, sí, en coses molt elementals, no? Del passar del això o allò al d'això i allò, no? Aquesta formuleta tan simple ajuda a enfrontar un munt de relacions de tot ordre i de conflictes d'una forma molt diferent, no? I jo crec que va ser capaç de comunicar molt bé a la gent propera i en els llibres que va fer, no sempre fàcils d'entendre, doncs aquestes càpsules de saviesa que denoten una saviesa profunda una mica inabastable. Aquesta capacitat de síntesi, de sense negar tot el que ens precedeix i tots els assajos anteriors, sinó saber fer la síntesi a partir de copsar allò bo que ha funcionat del sistema econòmic, del sistema democràtic, de l'acció no violenta, de l'espiritualitat, etc. i generar aquesta nova... Ell té aquell article tan interessant que es diu Advaita, que parla de la síntesi de vegades de diferents que es genera una cosa nova, de noves propietats. I potser per això realment és, com deies, que costa de copsar-lo per la seva complexitat, però clar, és que la realitat és complexa. Sí, però dius, com pot ser que una persona al llarg de 75 anys hagi estat capaç de produir una obra tan monumental, tan complexa, tan integradora alhora, no? O sigui que no és especialista de res, però sabia de tot i sobretot sabia col·locar tot en el seu lloc, no? Jo crec que la idea aquesta d'una màquina de pensar, no? O d'un organisme capaç de pensar i d'articular, a partir de, jo crec que ell ho deia, no? D'haver-se endreçat tot el coneixement en calaixets i saber que cada calaix té una relació amb l'altra i això ajuda moltíssim, no? Perquè en un món amb tanta informació, aquest allau o soroll informatiu, el gran problema no és on trobar la informació, sinó saber què busques i quins són els mots dins de Google per trobar-ho. I llavors, si no tens aquesta finesa d'esperit o d'intel·lecte per saber què busques, la informació hi és. El problema és que no la trobaràs, no? I com es relaciona aquesta informació, no? D'una manera dialèctica, que en aquest sentit penso que a nivell de pensament, tot i que acadèmicament els sistemes de pensament generals sembla que es van enterrar, des de Hegel i tot, però fora del que pugui ser el pensament acadèmic, a mi l'experiència també m'ho confirma, que realment tenir un sistema que t'endreça tanta complexitat de realitat amb aquests calaixets, però alhora relacionats geomètricament, això és revolucionari. Ja dins de les seves esferes i cercles n'hi ha un de molt provocatiu, que és el de ubicar en un sol cercle totes les ideologies polítiques. Per tant, el que està dient indirectament és que tothom té el seu lloc en la societat. El tema, els ismes, és quan algun d'aquests pretén que només ell, la seva perspectiva ideològica és l'única bona
i totes les altres han de desaparèixer, no? Llavors, aquests dies estem sempre en els debats, no? Aquest partit és de dretes, aquest és d'esquerres. No, ja no s'ha de parlar de dretes i esquerres. Aquest és nacionalista espanyol, aquest és nacionalista català. I hi ha gent que confon el fet de ser nacionalista espanyol amb ser de dretes, i són dues coses diferents. Un pot ser nacionalista espanyol d'esquerres o de dretes i nacionalista català de dretes o d'esquerres. Perdoneu, jo us aniré interrompent. Sí, ja ens hem allargat molt amb això, no? Sí. Expliqueu-me per vosaltres quin és el llegat més important que ha deixat Lluís Maria Xirinacs. Per vosaltres. Clar, per mi el llegat més important que ens deixa és polièdric, no? Multidimensional. Per mi ara un repte cabdal que potser ell és on va dedicar els seus darrers anys d'acció. Ell era una persona de ment global i ell deia una persona globalista pot actuar a diferents camps, també en funció dels dons de cadascú. Però ell va escollir justament el de refer la comunitat humana. És a dir, els subjectes de sobirania col·lectius, el que ell en deia les persones col·lectives, sempre parlava que hi falta fer la crítica a la Revolució Francesa, que va trinxar això i va crear aquesta mena d'unidireccionalitat del ciutadà amb l'Estat. Això es va carregar tot el tema de la comunitat i ell posava molt l'èmfasi des de la seva plantada a la plaça Sant Jaume de Barcelona, l'1 de gener del 2000, que va ser aquesta darrera gran crida que va fer. És a dir, gent, poble, refem les comunitats humanes des de la territorialitat, des de l'estructura orgànica arborescent, perquè aquesta és la clau de resoldre els petits i grans problemes que tenim. I aquesta clarividència per mi va ser un dels seus llegats més importants. Això, evidentment, es lliga amb tota la seva testimoniatge i mestratge en tot el tema de la lluita no violenta, l'acció no violenta o lluita pacífica, diguem-li com vulguem, de canalitzar aquesta força col·lectiva en favor del bé comú d'una manera que no aparegui la violència. Això no és nou, però també avui en dia és revolucionari posar-ho en un primer pla. Però és quan ell defineix en el llibre No violència i en altres llocs defineix la violència com un xoc de forces que no sumen i la no violència com la capacitat, per exemple, en un volant, que són dues forces que van oposades perquè totes dues sumen de cara a un mateix objectiu. Això jo crec que és dels temes d'una definició de la no violència molt diferent de la de Gandhi, però que l'aprofundeix, perquè la fa molt pràctica. Sempre que hi ha posicions contraposades podem trobar la forma que en comptes de restar-se sumin. I en això jo crec que aquest és un dels llegats nuclears per mi i que tant el que has explicat com això altre formen part del seu modelet, del seu model global, que molt simplement és integrar la teoria i la pràctica, i ell en això ha estat un mestre, perquè no només ha escrit llibres o només ha estat activista, ha fet les dues coses, integrar l'objectiu i lo subjectiu, que també són la gran divisió que tenim a la societat, és dir, que això és subjectiu. Siguem objectius. Sí, siguem objectius. Ell integra les dues coses, perquè si no hi ha subjecte, no hi ha realitat, i la realitat està feta de subjectes, aquesta interacció. I l'altre que és més difícil és el del fenomen, els fenòmens, les coses que toquem, i no human allò que no es toca, sense entrar més això. Aquestes tres polaritats ell les integra i d'aquí es deriven els 24 i 100 no sé quants aspectes, cristalls a com podem mirar la realitat i sempre cadascú d'ells vinculat amb els altres, en l'oposició i en la complementarietat. El que tu has explicat és l'expressió d'això en el camp de la societat humana contemporània, però el que hi ha de fons són aquest tipus de coses que és el que li donen la força. Són aplicacions, per això ell aquest sistema general, aquest model, aquest mapa global de la realitat, aquest és un dels grans aspectes també que llega a la humanitat, perquè ell diu, potser no funciona, potser té defectes, millorem-lo, però necessitem un mapa comú per entendre'ns,
per crear aquesta dialèctica i resoldre els grans temes, no quedant-nos en la superficialitat o en el diàleg de sords, no? Fixa't que és interessant que tots dos, parlant dels seus mapes, parlem d'esferes, no parlem de... O sigui, normalment, quan parlem d'un mapa, parlem d'una cosa plana, no? Doncs tots dos tenim incorporat que una de les seves contribucions, precisament del seu llegat, precisament és aquest, no? És que en una esfera tot té el seu lloc, tot és oposat i tot és complementari. En canvi, en una superfície plana no hi ha relacions. Molt bé, un segon. Us vaig interrompent. Expliqueu-me què us ha portat en Xirinacs els projectes que esteu immersos. És a dir, en el teu cas, Martí, la teoria econòmica. En quant al llegat, poder faltar-hi aquell altre quart element d'aquesta nova espiritualitat que hi promovia, que ja sortirà, no? Poder? Jo crec que anirà sortint, eh? Vull dir, de moment ja més o menys... Que ens estem allargant molt, ja ho veig, ja. Perquè després haurà de tallar molt, saps? No, més curt. Sí, saps què passa? Clar, Ja penseu està. que el vostre discurs segurament acabaran sortint 2 minuts. Clar. O 3. Clar, si en cada resposta fem 2 minuts, anem fotuts. Però ara ens anàvem escalfant, val? Sí, no. Expliqueu-me això una mica. Què us ha portat en Xirinacs els projectes en què esteu immersos? A mi conèixer en Xirinacs em va capgirar d'alguna manera la vida de forma radical, no? Perquè realment a mi m'ha portat aquesta visió de conjunt, aquest atrevir-me a pensar en gran. No? Ell sempre estudiar el seu model aquest esfèric, no? Et permet pensar en global i atrevir-te, com deia ell, a pensar en gran. Sense aquesta capacitat jo no m'hauria vist en cor d'afrontar projectes que a mi em depassen molt, no? Com el camí dels països catalans o el negre o el camí de vida bona o ara que preparem la marxa Som. No? Inspiració i pensar en gran, per mi. Jo directament he d'ajuntar l'Agustí Xaló i el Lluís Maria Xirinacs, diguem, no? Perquè jo vaig conèixer, ni que ja coneixia el Xirinacs del punt de vista des de l'objecció i davant de la model i tot això, allò que jo m'he emportat i que al llarg de la vida estic intentant desenvolupar és posar les bases que el Xaló li va passar al Xirinacs i que entre els dos van desenvolupar i que jo i d'altres vam recollir, no? Que és si en la societat contemporània l'economia ha passat a ser un dels elements clau, vaja, és el cas i el Déu, no? El diner i l'economia, si no trobem una forma de treure'ns a sobre aquest ídol, no? I de superar aquesta idolatria de l'economia i del diner, la comunitat humana queda ressentida, les relacions personals queden ressentides, l'equilibri personal també. Llavors, jo crec que la inspiració de dir, per més que jo venia de fer objecció de consciència a la violència armada dels militars, m'he anat convertint, sense negar-ho, a fer una objecció i, per tant, una alternativa a la violència estructural dels financers. I per mi aquesta és l'aportació principal del que estem intentant fer ara, doncs, una moneda catalana complementària a l'euro, l'Eurocat, o un Parlament ciutadà que permeti també integrar la ciutadania com a alternativa al Parlament oficial dels partits. És aquest conjunt de projectes així que t'inspira, no? Altres formes, altres projectes diferents dels habituals. I el seu testimoniatge tan coherent, no? Jo crec que això ha impactat a tot el país durant almenys 2 generacions, des de la transició o anteriorment. Aquesta entrega radical fins a posar en joc la pròpia vida per aquesta coherència, aquesta ètica en favor del bé comú, jo crec que això a mi m'ha colpit molt i m'ha sigut també com un testimoniatge molt valent. Perfecte. Expliqueu-me... Bé, en el teu cas, Martí, el seu llegat, tu assegures que t'ha dut més... Bueno, t'assegures. Em vas comentar que t'ha dut més inconvenients que no pas avantatges. Bé, què ens hem trobat? Doncs que la gent que l'havíem conegut i que hem intentat desenvolupar projectes de tot ordre inspirats amb el que vam aprendre, durant uns quants anys, com tot profeta, doncs hi ha una gent que hi vibra i hi ha una gent que el maleeix.
I llavors no ha estat fàcil i no és fàcil en segons quins ambients dir xirinacs, perquè automàticament el país es divideix. O sigui, hi ha gent que són foròfos condicionals, quasi deixebles totals, i això té avantatges i té inconvenients, i després hi ha gent que han sentit precisament per aquesta mateixa coherència, no? O sigui, quan tu vas fent la viu-viu i et trobes algú que es planta i que se la juga, et fa quedar malament. I ell ha fet quedar malament, per la tradició dels líders ja ho diu, no? Els dos tomos que expliquen com va anar la transició. I, per tant, hi ha hagut tota una generació de gent que, a partir d'això, d'una posició que s'han sentit criticats o que s'han sentit malament o de passats, han anat construint un discurs a partir després del tema d'ETA o del tema dels segells o del tema de no sé què. Llavors, s'havia de jugar, no? Són excuses per construir, per destruir una persona. Jo recordo que sempre deia, sigueu astuts com les serps, entre parèntesi, amb les serps, i sigueu dòcils com els coloms, entre parèntesi, amb els coloms, no? Sí. Llavors amb xirinacs potser sí que passava això, no? Que amb segons com, ell deia, desxiriniquitzeu tot el que calgui, perquè, clar, ell era un home punxegut, no? Era tan clar, tan coherent i tan denunciador quan feia falta, que segons quins estatus, doncs, clar, el rebutjaven i podia ser contraproduent. A mi, per això, fent el balanç, no podria dir que m'ha sigut difícil, sí que t'obligava a saber jugar amb això. Ha sigut difícil en el sentit de que quan et ficaves a tirar endavant els projectes que ell o que emanaven de les seves crides, molta gent en fugia perquè realment demanaven una entrega molt gran i anaven molt a fons. No eren dreceres, no eren petites accions superficials, sinó que et demanaven anar cada cop més a fons en la societat, no? I això, clar, això no és fàcil. De totes maneres, no trobeu que parlar de profeta és fer-li un flac favor, en tant que profeta és una paraula una mica massa mística per la majoria de gent d'avui en dia? Bé, precisament la desacreditació del profeta, del mot profeta, forma part de la desacreditació de profetes com ell. És a dir, tu mires l'Antic Testament, que és d'on ens ve la paraula de profeta, i els profetes eren gent incòmoda amb tothom, no? Amb el rei, amb els sacerdots, amb el poble. Eren aquella gent capaç de veure més enllà i d'exigir amb fets que el tipus de coses que estaven fent no eren les adequades. I llavors, per tant, el profeta no és que sigui una paraula mística, és que no és gens mística, és precisament mística en el sentit pejoratiu. Ve de la mística per incidir en aquest món, d'avisar, de coses que a vegades en el dia a dia perdem de vista. Jo crec que sí que és veritat que les paraules avui en dia n'hi ha moltes de malmeses i que potser ens cal renovar, això és veritat. Potser a mi m'agrada parlar que això que va ser un gran testimoni, un far, com d'altres n'hi ha hagut, no? Per mi, si estirem la paraula profeta, fins i tot els ecologistes són profetes, per exemple, no? Hi ha molta gent que té visió global, consciència gran, no? O com deien a l'Índia, Mahatma, ànima gran, no? I avisen de coses que afecten el comú. És aquell que adverteix, no? Atenció, que no anem bé. Adverteix i guia, segons com, de dir, jo crec que és per aquí, i si la gent li reconeix aquesta veritat, aquesta autoritat, la gent li fa cas, i si no, doncs no. Jo crec que té l'element de trencar els esquemes, els pensaments convencionals, allò políticament correcte, i alhora mostrar que hi ha altres formes d'afrontar la complexitat i els problemes humans. I en aquest sentit jo crec que val la pena, és que no tenim... Si anem renunciant a les paraules fortes ens quedem amb la superficialitat, no? Sí, jo també estic d'acord que algunes no s'han d'abandonar, que de paraules s'han de sanejar, però... I a mi el que també m'ha interessat molt de personatges com ell és que no només s'han quedat en la paraula, sinó que també quan hi han posat la pròpia pell, la pròpia vida, a mi això li dona un calatge, una credibilitat i una força d'esperit, si vols, que això ho diferencia dels que són merament profetes o filòsofs o savis, que estan molt bé, però que no incideixen en el seu temps per transformar-lo. Molt bé.
explica'm breument, Martí, explica-li a en Lluís què és Nova. Nova és, diu, Centre per la Innovació Social, és una petita associació que intentem, precisament inspirats en gent com el Lluís Maria o com el Xaló, com molts d'altres, persones, bàsicament del nostre país de Catalunya, que han estat capaces d'obrir altres formes de veure les coses, normalment sorgides de la ciutadania i no ni de l'acadèmia ni de les institucions. Igual que hi ha molta innovació tecnològica, no? Allò que en dèiem abans els inventors, no? Eren el que nosaltres recollim ara en la innovació social, en la invenció social, perquè ara hi ha d'inventors quasi torna a ser un terme pejoratiu, no? Allò del TVO. En canvi, ara són innovadors, innovació i desenvolupament. La innovació tecnològica està encepada com a sistema, per què? Perquè hi ha la gent que té un coneixement, hi ha unes empreses que inverteixen perquè en pensen treure beneficis, hi ha unes institucions públiques que hi posen diners perquè tot això crea benefici econòmic i no sé què, i llocs de treball. La innovació social no té un espai de desenvolupar-se, és a dir, és espontània, cada moviment social fa el que pot per denunciar les coses que no funcionen, però han estat més orientats a la crítica que a la proposta. I la innovació, per definició, no només és ens agradaria volar, o com és que no podem volar, sinó que la innovació tecnològica ha estat capaç, després de molts experiments, d'aconseguir volar, i un cop s'ha volat, doncs imagina l'entitat de maneres que es volen, no? La innovació social, diem, tenim un problema de falta d'equitat, que la justícia no funciona bé, que la representació de la democràcia tampoc funciona bé, i anem repetint això, anem criticant i no som capaços d'inventar res nou. Llavors dius, com pot ser que tanta intel·ligència i tants recursos per desenvolupar nous artefactes, nous models de mòbil cada 15 dies i siguem incapaços de modificar i d'inventar formes de resoldre els conflictes i l'organització social, política i econòmica de forma més intel·ligent. En la nostra petita contribució doncs, intentem precisament recollir les persones, les iniciatives que plantegen innovacions socials. Molt bé. I aquí hi entra també la teoria econòmica, diguem-ne, de l'Agustí Xaló i d'en Xirinacs. Bé, Nova, ni que originàriament prové de l'equip d'Ecoconcern, i Ecoconcern ve de l'equip del Centre d'Estudi Joan Bardina, que és el que vam fundar amb el Xaló i el Xirinacs hi va participar. El tema d'alternatives globals, sociopolítiques, econòmiques, ha estat el nucli. Però això 5 anys, 8 anys, 10 anys enrere costava molt. I la gent, tothom deia, però què dius? O sigui, si un nou model filosòfic o de comprensió de la realitat ja és difícil, també és molt difícil després de la caiguda dels grans models comunistes, socialistes, no sé què, és el mateix. Ja no hi ha model, ja no hi ha ideologies, ja s'ha acabat a la fi dels models de les ideologies. La realitat és el que ha resultat després de la caiguda de tot el que hi havia, en filosofia o en política i en economia. El que hem intentat és anar plegant aquelles persones i grups que plantejaven models més equilibrats en què llibertat i equitat no siguin dues coses contraposades, en què llibertat de mercat i capacitat d'organització i planificació conjunta no siguin oposades. Llavors, això deriva en algunes qüestions, doncs, amb alguns llibres, amb alguns premis, amb gent que hem anat impulsant per intentar fer emergir que és possible una altra economia, una altra política, més enllà del que fins ara estan les dretes i les esquerres o el comunisme i el neoliberalisme. Molt bé. I el camí, què és el camí? Bé, el camí és una ruta de senderisme cultural que uneix totes les comarques dels Països Catalans i és un instrument també inspirat en aquesta forma d'organització més territorialitzada, que podríem dir que d'alguna manera és una evolució de l'assaig que vam fer a partir de la plantada de la plaça Sant Jaume que va proposar en Xirinacs. Després de 3 anys d'assajos, uns assajos sociològics interessantíssims, de com anar creant aquestes assemblees de petits grups connectades per portaveus, com un arbre fins al tronc de tota la nació catalana,
i amb vocació de connectar-se amb la resta de nacions, no? Perquè hi ha una vocació internacional, universal, no? Amb això. Aquell experiment no va quallar com a xarxa d'assemblees, però sí que com a experiment va ser riquíssim, interessantíssim, i ens va inspirar a vertebrar el país d'una manera poder més variada, més acolorida, no? Utilitzant tota la riquesa i patrimoni que hi ha a cada poble, a cada comarca, a cada paisatge, no? La cultura, la història, la innovació social i les experiències socials que hi ha a cada lloc, l'art, etc. No? Els contes, les llegendes, els costums, les festes, tot això, donar-li forma de camí, vam dir, provem-ho, no? I vam veure que sí, que anava quallant. I també pretén, o té la vocació, o el servei de ser una eina per canalitzar marxes, per portar missatges al territori, per aglavar la força que tenim ara tots molt dispersa, no? I de fet en la seva genètica inicial ja tenia aquesta vocació, ara fa 12 anys que va començar, l'any 2003, i ara de fet aquest any que ve preveu culminar aquesta part més d'eina social a través d'una marxa que de moment començarà al Principat, però que és possible que també hi hagi columnes a les Illes, al País Valencià, és a dir, que a poc o en els seus tempos pugui relligar tota la nació, per simplement escoltar la veu de la gent i proposar si volem fer un salt evolutiu cap a una democràcia participativa, no? En aquesta nova República Catalana, aquest nou repte històric que ara tenim i aquesta gran oportunitat, pensem que per nosaltres i pel món, no? De fer un nou assaig d'un nou ordre social i democràtic, no? Això que dius de la democràcia participativa, en Xirinacs, quan tu li vas parlar del camí, de la idea inicial, ell què et va comentar? Què li va semblar? A ell li va encantar la idea del camí, de seguida va posar per on el fareu passar i això, no? I anava fent les seves aportacions. I ell clar, tenia una visió molt fonda i de seguida endevinava les virtuts i defectes que podia tenir cada cosa, no? En aquest sentit, recordo que el camí se'l mirava amb ulls que guspirejaven, no? De dir, ostres, aquesta nova fórmula, aquesta nova inspiració de tot això que uneix la Terra, li ressonava molt bé i de fet en les primeres caminades inclús en algunes va participar. Recordo la caminada que vam fer des del Vallès Occidental a Sant Cugat, passant per Collserola, Vila Joana, etc., cap a Barcelona, i agafant un tros del Baix Llobregat, que va venir també a fer alguna aportació, alguna xerrada, etc. Explica'm com està ara, també molt resumidament, quants quilòmetres teniu, em sembla que no ho has dit, oi? No. El camí té el seu, diguéssim, eix troncal, no? Que és el que uneix tots els caps de comarca i les illes, etc., fins a l'Alguer, no? A la Catalunya Nord, a la Franja de Ponent, País Valencià, etc., Andorra, Principat. I aquest té uns 4.000 quilòmetres ben bons, 4.000 llargs. Llavors també van havent-hi brancals, que són com circulars, que van enfilant els pobles que queden al costat del brancal, a l'interior de les comarques. Com el d'aquí, diguem, no? Com el d'aquí a la vora del Negre. Aquest que estem ara és un brancal del camí troncal que és el tram de la Garrotxa i Ripollès, per exemple, no? I així es van fent a partir de les aportacions de la gent, perquè és la gent de cada municipi, entitats, ajuntaments, etc., els que proposen la seva ruta, com aprofitar rutes que ja hi ha, és un camí de camins, i unir-lo tot en una marca comuna nacional. I aquí, al Negre, què hi feu exactament? El Negre és un alberg, el primer alberg que tenim del camí com a propi de les entitats gestores del camí, que forma part de la primera etapa del Camí de Vidabona, un camí que té una singularitat molt simbòlica, no? Que és que juga amb aquests elements del dietari final d'en Xirinacs, que nosaltres diem que tenen un component mític en el sentit de que apunten a significats més profuns, no? Més atemporals, i integra també mites ancestrals com el mite del Comte Arnau, no? Símbol de les cadenes. Es fa nit aquí al Negre, llavors es va al Pla de Cal Pagot, que és el lloc on va morir el Xirinacs, que és com una mena d'un lloc emblemàtic d'ofrena, d'entrega, no? Del personatge.
es puja al Taga, que ell feia un diàleg del Taga i Sant Amant, no? Entre l'Amic i l'Amat de Ramon Llull, no? Feia com Verdaguer, que feia parlar a les muntanyes, no? Aquesta visió gran. I llavors ja va cap a Vida Bona, que ell deia que és la vida plena. La vida bona és després de la superació de les dependències i cadenes que tots puguem tenir individuals i col·lectives. Després de descobrir la pròpia vocació en el món i d'entregar-s'hi, això ens mena a la vida bona, no? A la vida plena. I per això ell deia que Vida Bona és el mite de la terra promesa de la plenitud catalana com un punt d'inspiració simbòlica, no? I llavors això acaba a Ripoll, que allà ens trobem el mite de Guifré el Pilós, no? De fundació de la nació catalana, que nosaltres el reinterpretem de forma contemporània i diem és aquesta entrega, no? Que és simbolitzada per la sang. Si tots ens entreguem cada dia amb el que nosaltres tenim do, estem fundant la nació cada dia. No? És una mica el sentit del camí de Vida Bona. Molt maco, molt interessant. Vosaltres us volia demanar... Espera, que m'he perdut. Jo sé. Anirem ràpid. Farem les teves i després anem per les teves. A veure, vosaltres creieu que se l'ha entès amb en Xirinacs? Depèn. És a dir, hi ha diferents graus de comprensió del Xirinacs com a persona i de la seva vida. Al nivell de poble de Catalunya, jo crec que sí que se l'ha entès. És a dir, difícilment podem entendre el que ha passat aquests 3 darrers anys del procés. Aquesta aposta tan clara per una via pacífica, democràtica, festiva, però alhora contundent, massiva i tal. És a dir, per una via no violenta, malgrat hi hagi gent que els hi costi molt de pronunciar aquest terme, sense un llegat d'ell. I a més, jo crec que ell fliparia, diguem, no? O sigui, ell va fer el gest que va fer preveient que alguna cosa d'aquestes podia passar. Però, clar, amb l'amplitud i la velocitat que està tenint, no sé si s'ho havia arribat a imaginar, no? Com a desig, segur. Per tant, aquesta vida trencadora i alhora exemplificadora, aquesta vida profètica sobre com un poble pot, en la via no violenta, avançar cap al seu alliberament, jo crec que això ha estat entès i intuït per la majoria de la gent que hi ha participat. Per part dels sectors de